Buenas, així és la casa de la Demanar. Jo estic en la porta de la Demanar i han tingut que fer així antigament, així es demanaven els puestos de l'Albufera per tirar al pato i a totes les aves aquàstiques. Entonces, esta casa és molt emblemàtica perquè està feta en el segle XVIII i així en el Saler venien tots els caçadors per a caçar a l'Albufera. Antigament ja venien els reis de la corona d'Aragó des de Jaime I en el 1238, quan conquistà València, ja se quedà ell com a propietari de l'Albufera i de tot el que donava, peixquera i cacera. De lo que era antigament quan en esta casa feien la Demanar. La Demanar és la Demanar dels puestos de casa de l'Albufera. Ja sabeu que l'Albufera... Entonces, han fet així esta associació de jóvens que és de la casa de Demanar, m'han dit que fera qualque cosa representant el que era antes la Demanar. I, claro, han fet una xicoteta representació com antes, pensant com antes se demanaven els puestos de la Demanar. Bon dia a tot el món. Bon dia. Bon dia. Salutacions als ací presents, el batlle general i representant del rei, don José Boscà. Bon dia. I a don Patricio Perelló, interventor. Bon dia. I un servidor, José Soler, lletrà del Patrimoni Real, que faré subhastador. Jo era barquero d'un tal Amadeo Mañez i des que tenia 10 o 11 anys fins que s'acabaren les tiralls de l'Albufera, tota la vida he anat de barquero a l'Albufera. Yo por el puesto número 3, la mata de San Roc, puje 40 duros. Pues jo ne vaig a donar 50. Pues jo 60. Che, ja m'ha trencat el borrat. Així tinc jo els papers que ens donaven per puestos que se quedaven durant tota una temporada en l'Albufera. Valíem així ho posa per 2 barquets. Bé, al meu barquer, així present, li diuen Ramonet el Bonico. Què fem, Ramonet, mujer? Ai, el diners és de vostè. Faça el que vulga. Si jo fora vostè i tinguera diners, sí que demanaria el puestot. Com tots diuen, és el millor puesto de l'Albufera. I el nom de la Demanar ve perquè se feia la subhasta dels puestos de casa de l'Albufera, la subhasta puja o, en valencià, Demanar. Nosaltres, l'associació juvenil, que fa 10 anys que estem en actiu, en aquest aniversari hem pensat que seria una bona idea fer l'obra de teatre, la representació de la Demanar. Entonces, la gent que estem en actiu en l'associació, el que anem a fer és una representació d'aquell acte on se subhastava els jocs de caça en el llac de l'Albufera. Ara, avui en dia, si ja no se fa a nivell privat i se fa en Sueca, se fa en Silla i així ja el que és l'Ajuntament de València, antes se feia en el Saler, ara ja no se fa. És bon puesto, n'hi haurà per anar, tu, ahí. Clar que sí, senyoret. El puestot és el millor puesto de tota l'Albufera. Allí s'omflarem a matar fotxes i passos. De tants que n'hi ha, tapen completament el lluent. És una representació entre caçadors que venien de València, la gent rica que entonces venia, tenia cases en el Saler i venien a caçar, i els barqueros d'ací natius que es portaven al lago perquè caçaren i es preparaven els puestos, es dient on havia cacera, on no havia cacera i tot l'assumpte. Bon dia a les autoritats. Bon dia a tots els aquí presents. Bon dia. Em diuen Manolo Soto, natural de València, del camí Malilla. I així, el meu barquer, Pepe el Barra, m'acompanyarà en la Demanar i en el puesto de casa. Jo, per el puesto número 1, el puestot, done 50 duros de plata. Hola, buenos días. Yo hoy soy Cristian y voy a actuar realmente de José Costa, un abogado adinerado de Valencia y realmente de Rusafa. Espero que os guste. Bon dia. Bon dia a tots. Me diuen José Costa i soc de Rusafa. El meu barquer, així al meu costat, li diuen Pepe. Papi. Este puesto es bo? Ella es mi papi. Senyoret, és el millor puesto de tots. Ahir vaig estar per ahir i hi haurien més de 500 patos i 300 fotxes. Bé, salutacions, soc Carlos,
d'ací, veí del poble, i també tinc el gust i l'orgull de representar el fet històric que fins ara està passant desapercebit i nosaltres des de l'associació volem que tan emblemàtic i de la importància i la rellevància que tenia en aquells temps com era la de Manà, que era els llocs de caça i puja dels puestos de l'Albufera, en el que tenia tal envergadura que fins al rei venia així a ser present o en el seu representant per estar en un lloc, així de caça a l'Albufera. Este també ho veu parlat per totes bandes. Jo vaig a donar-li 50 duros. Pues a ir passi per allí n'hi ha més de 1.000 patos i 10.000 fatxes. I nosaltres pensem que és molt important recuperar tota aquesta història perquè és la nostra seu, o sigui, la Casa de la Demanà és la part del poble que estem recuperant i damunt pensem que fer una obra de teatre de la Demanà és com un poc la nostra identitat com a associació. I el que anem a fer ara després és una representació també per divulgar aquests valors que s'han perdut molt en el Saler. La gent jove estem molt involucrats en el que és divulgar els valors culturals, els valors ambientals, tot el que tenim així en el Saler i l'Albufera, i això és una mostra més. Fer aquesta obra dels caçadors quan venien a l'Albufera, coses que no se perguen, que queden en el recuerdo i que la gent sàpiga d'on venim. 50 duros, ha dit? Bon dia a tots. Jo soc Toni Aguilar. Per què? Toni què? Toni Aguilar. Per què? També vinc en representació del meu senyoret, don Albert Navarrete, qui avui no ha pogut vindre. I vaig a donar pel pòstum número 2, l'Anxumara, 60 duros. Soc Andrea Castelló i soc la vicepresidenta de l'Associació Juvenil d'Amics de la Casa de la Demanà. Al mateix temps, soc propietària en l'actualitat. Per herència familiar m'ha arribat aquesta meravellosa casa a la meva propietat, junt amb el meu germà. I res, la família nostra, els meus avantpassats, eren els que en el seu dia adquiriren la casa i ja sabem la història que té, es basa sobretot en la celebració de la subhasta dels puestos de caça de l'Albufera. A 80 duros. A com? A 80 collons, què està sort? Com que 80 collons? A 80 collons no, 80 duros. Collons i recontra collons, 80 duros. Això són molts diners, ahir el senyoret me pareix que no arriba. Ni el senyoret ni tu arribeu a res. I res, i simplement és això, volem a través del temps que no s'olvide o simplement que conste la data d'avui. Esperem que tot isca bé. Gràcies. Doctor, xafasangonere! A veure si pots estar callaet, que ja està bé, Jo vaig a donar-ne per el puestot i per l'Anxumara 30 duros. Sí, 30 duros. Pues yo le doy 40. ¿Me parece bien, Julio? Home, senyoret, el que vostè fa està ben fet. Mentirós, jo, che. Però si tu no parles ninguna que sigui de veritat. L'altre dia, contar que va veure una tenca a la sequiota que volgué rodar i se quedà entravessat. A veure si la mentira és gran o no. Entonces, ara avui anem a representar així una xicoteta representació de més o menys com se feia la Demanà. Els noms que estan representats són del 1800 i pico. El baile, el representant del rei, l'abogat representant també, i després els noms dels barqueros són noms de fa poc, de gent d'ací del Saler. I els senyorets són de València, són noms de gent que venia de València a casar. O sigui que la representació puguem que siga el millor possible pel públic i han ficat, no sé si entonces no l'anem a fer idèntica com a fent tot perquè tampoc ho sabem, però en fi, més o menys és una puja i una subhasta dels puestos principals de la Casa de l'Albufera. Demà es posaran a la venda amb un preu ja estipulat pel tio Pelegrí el Guilar en aquesta meravellosa i entranyable Casa de la Demanà. I ara el baile va a tancar la puja. Yo, el baile general,
en nom del rei d'Espanya i de València, el que tinc l'honor de representar, done per tancada la demanada de puestos de casa del llac de l'Albufera, per a que conste, així en el Salet, en el dia del senyor del 20 de juliol de 1881, en aquesta entranyable i històrica Casa la Demanada. Bona vesprada a tot el món. Alegra tots a mitjar!